La nova imatge corporativa de l'Institut Josep Bargolat de Banyoles, dissenyada per l'estudi Banyolí en sèrie, ha estat reconeguda amb un dels Premis Laus de Plata en la convocatòria d'aquest 2023. Organitzats per l'Associació de Dissenyadors Gràfics i Directors d'Art del FAT, reconeixen els millors treballs en disseny gràfic i comunicació audiovisual. La gala de lliurament dels guardons es va fer dijous passat i l'empresa dels creatius banyolins Miquel Amela i Ferran Rodríguez, de fet, se'n van portar tres. Un Laus de Plata per la imatge corporativa del Brugolat, un Laus de Bronze per l'etiquetatge i packaging dels formatges La Vinyeta i un altre Laus de Bronze per una línia de vinils per a un disc de Vicky Lawrence. Des de l'estudi en sèrio es mostren satisfets, ja que la seva presència als Laus és com una avaluació que els permet comprovar si segueixen a la primera línia del disseny. Són uns premis als quals ens hi presentem anualment per validar-nos una mica, no? per mirar a veure, per veure si seguim estant una mica al lloc on volem estar, no? Una mica en aquest esglaó més alt del disseny, no? Sí. Aquí quedem com tranquils, no? Quedem una mica en paus i vinga, va, seguim, no? Anem en la bona direcció, no? Aquest dimarts, Miquel Amela i Ferran Rodríguez han visitat l'Institut Josep Bargolat de Banyoles per compartir amb la comunitat educativa el guardó. El centre de secundària va plantejar-se la renovació de la seva imatge, coincidint amb l'inici de les obres d'ampliació, i l'ha estrenat amb èxit aquest curs 2022-2023. El director Rafael Joanol explica que el que havia de ser inicialment un petit canvi que pràcticament consistia en el retoc estètic de la imatge d'alguns passadissos de les classes d'FP va anar derivant en un projecte molt més ampli. Així es va acabar canviant la imatge corporativa del centre, la gràfica d'alguns espais, la senyalització de l'institut i fins i tot s'han fet elements de marxandatge, com ara samarretes, carpetes i bosses amb la nova imatge. Joanol admet que el premi ha contribuït a difondre molt més aquesta imatge que tota la comunitat educativa ja ha fet seva. Gent que podia haver dit no s'hi havia fixat, ara s'hi ha fixat. Val? Vull dir, potser és la primera vegada que fem una camiseta que diu Bargolat i que els professors, val? Doncs la porten. Vull dir que heu vingut vosaltres aquí, hi ha hagut dos professors que anaven a la camiseta, però no perquè els hi hàgim dit, sinó perquè realment la imatge doncs, ha quallat i la gent se la sent seva, no? Que jo penso que és el més important de tot. Sobre el treball que hi ha al darrere, un dels creatius d'en sèrio, Ferran Rodríguez, desvella que la imatge està basada en el moviment per representar el dinamisme de l'Institut Josep Bargolat, un centre viu i de referència en el món de la formació professional. És un lloc molt dinàmic i viu, i nosaltres ens vam agafar una mica aquesta idea, bueno, vam estirar en aquest fil, doncs vam crear una imatge basada en el moviment, que representa a través de la tipografia i a través de les il·lustracions, amb il·lustracions 3D. I tot això, bueno, més que sortir-ne un logotip, doncs ens surt un sistema visual, no?, que ens permet fer múltiples coses. En aquest sentit, la nova imatge també integra la coexistència dels cinc noms més utilitzats per denominar el centre, des de Brugo, en la seva versió més curta, fins a Institut Josep Bargolat, en la seva versió més institucional. La coexistència dels noms permet demostrar conceptes importants que formen part de l'ADN de l'Institut, com la diversitat, la convivència, la inclusió, el pensament obert, la modernitat i l'atreviment.